Hola, volia fer aquest vídeo així una mica d'urgència, tot i que veieu que encara tinc unes petites marques d'una intervenció quirúrgica que he tingut fa poc i veureu que la meva dicció i la meva respiració no és massa bona encara, per parlar del famós Apple Creative Studio que està aixecant tanta polseguera a internet amb el tema de si Apple va a model de subscripció. M'agradaria aclarir d'entrada que Apple no va a model de subscripció encara. El que Apple està fent és presentant un model mixta o híbrid on encara podrem comprar les aplicacions per separat, amb una única compra, una única llicència, com fins ara, i a més com a alternativa ofereix a l'Apple Creators Studio, una mica com el Final Cut Studio que hi havia el 2009, on amb un únic paquet estan totes les aplicacions, hi ha continguts premium i serà amb una subscripció molt econòmica d'entre 12 i 13 euros al mes. Jo crec que aquí Apple ha volgut fer una jugada a tres bandes. D'una banda, ha volgut no cometre el mateix error que va cometre amb el llançament del Final Cut 10 o X, tallant immediatament la continuació i la venda del Final Cut 7. Això va portar que molts usuaris es perdessin i ho deixessin de banda. No només els molt professionals que estaven en entorns molt complexos on evidentment era impossible fer la migració d'un dia per l'altre, teníem fluxos de treball, teníem plugins, teníem compatibilitat amb altres softwares, formats, magnetoscops, era impossible, sinó també perquè a part de ser un canvi radical, i potser és una cosa una mica com quan passes a conduir un cotxe manual o un cotxe automàtic, i hi ha una adaptació, és el fet de que la prepotència d'Apple en aquell moment va ser a partir d'ara és així com heu de treballar. I això a la gent, sobretot si fan servir el software, les eines per guanyar-se la vida, no li agrada que li diguin com ha de treballar i quines eines ha de fer servir. Per tant, jo crec que mantenir les aplicacions de compra única és una manera d'agrair tots aquests usuaris que aquests últims 11 anys hem continuat fent servir Final Cut Pro, malgrat el poc a poc que ha avançat com a software. Això era un projecte molt personal de l'Steve Jobs, i amb la seva mort això es va anar deixant una mica de banda, també amb la marxa de Randy Ovillos, que era una mica l'ànima, és el creador d'Adobe Premiere i de Final Cut Pro. Per tant, amb aquesta jugada de mantenir les aplicacions de pagament únic és una mica d'agraïment als usuaris que hem estat fidels i també és una manera de posar una barrera a l'avançament imparable de DaVinci Resolve, que realment el fet que tinguis una versió gratuïta ajuda moltíssim i també el preu de la llicència professional és molt similar a la de Final Cut, també compra única perquè Graham Petty és un enemic de les subscripcions. DaVinci tots sabem que com a editor és molt més limitat que Final Cut o que Premiere, és molt més potent en altres aspectes, evidentment en el tema de color, i amb la integració amb els propis productes de Blackmagic, que aquesta és una mica la idea i la gràcia del DaVinci, no? Que acabis comprant producte de Blackmagic perquè funciona tot molt, molt integrat i molt bé. Però, a més, crec que hi ha una segona carambola que és atacar directament el model de negoci i directament la línia de flotació d'Adobe, amb una suite creativa molt similar en el nom a la que ofereix Adobe, però amb un cost molt inferior. Estem parlant de que sortirà sobre els 13 euros mensuals i uns 130 euros anuals. Això són preus en dòlars. No sabem si mantindran la paritat euro-dòlar o faran la conversió. Però també és molt important saber que estem dues generacions de creadors de continguts. Som la generació que fa 10, 15, 30 anys, com en el meu cas, jo vaig començar a editar amb no lineal a principis dels 90, estem acostumats a la compra del programa, tot i que no és compra real, tu realment mai el programa no era teu, tu compraves una llicència d'ús, però no el programa, i aquesta compra única que, evidentment, a la llarga surt molt més econòmica. Hem de tenir en compte que si vam pagar, em sembla que el canvi eren 250, per fer-ho rodons, euros o 270 euros pel Final Cut, l'hem tingut amb múltiples màquines durant 11 anys. Això vol dir que ens ha sortit un preu anual d'això. Aquest mateix preu amb subscripció seria això d'aquí. Els costos són diferents. I tot i que
La tendència del mercat és cap a la subscripció i això és imparable, tot i que últimament, sobretot de l'abús que han fet algunes cases, com per exemple Adobe, sembla que hi ha una frenada de la subscripció. Hem de tenir en compte que hi ha tota una nova generació de nous creadors de continguts, youtubers, instagramers, gent que fa cursos, que fa vídeos per botigues virals, coses d'aquest estil. Aquesta generació que tenen entre 20 i 30 anys tenen un concepte completament diferent de la seva relació i la seva adquisició del software. Aquesta gent han crescut amb la subscripció i la subscripció és el més normal del món. De fet, això també fa que siguin molt menys fidels als programes, al software i als serveis i als proveïdors, perquè és tot com una subscripció. Avui m'hi apunto, demà em desapunto, com el gimnàs, no? Que m'apunto i em desapunto. És aquesta idea, i estan molt acostumats a treballar amb el model SaaS, Software as Service, però alhora també és una mena de A/B test, que es diu en màrqueting, és a dir, que és posar els dos sistemes al mercat i veure com funciona, quina acceptació té la subscripció, a quins mercats, quin públic accepta més la subscripció, quins mercats i quin públic no accepta la subscripció i continua amb el model de pagament. Com us dic, jo crec que a la llarga acabarà sent un model de subscripció, perquè això a més és econòmic, reporta molts més ingressos als fabricants i està clar que tothom si pot guanyar més, guanyarà més, però almenys aquesta vegada no han deixat a l'estacada als usuaris de Final Cut Pro actuals. Molta gent podria dir que això és un cavall de Troia per introduir la subscripció. Sí, és possible, però de moment, i durant un temps que no sabem si seran 2 o 3 o 4 o 5 anys, el que sí sabem és que les aplicacions, les característiques, això és molt important. Les aplicacions tindran exactament, i això Apple ho ha dit molt clar, les aplicacions tindran exactament les mateixes funcions i les mateixes característiques, tant la versió de compra com la versió de subscripció. No hi haurà cap canvi. L'únic que porta la subscripció, que sortirà a partir del 28 de gener, conjuntament amb les aplicacions, és que amb un únic pagament tens totes les aplicacions, d'acord? Les mateixes que podràs comprar per separat. I què aporta també la subscripció? T'aporta el Keynote, t'aporta el Freeform, t'aporta el Pages, el Numbers, t'aporta funcions d'intel·ligència artificial per aquestes aplicacions, no per les aplicacions de vídeo, i aporta continguts del que es diu Premium, d'acord? Més títols, llibreries, etc. Aquest tipus de contingut opcional, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, repeteixo, a nivell de característiques no hi haurà cap canvi, els programes seran exactament igual i es mantindran exactament igual. Que és possible que el model de subscripció tingui petites actualitzacions o updates més freqüents? Sí. Sí, perquè això ho sé per experiència pròpia de treballar amb programadors. Els programadors m'han dit sempre que és molt més fàcil mantenir al dia un programa de subscripció que mantenir aplicacions independents, perquè les has de tenir en compte totes, és molt complicat. Què és el Creative Studio? Doncs tenim Final Cut, tenim Logic Pro, tenim Pixelmator Pro, Motion Graphics, Compressor i Mainstage. Tots els coneixem, potser Pixelmator Pro és el més nou. Jo vinc utilitzant ja de fa molts anys, des que van sortir al mercat el Pixelmator Pro, ha sigut sempre la meva alternativa a Photoshop. Està molt ben integrat amb el Mac. És un software que per l'ús de paleta gràfica que fem en el món del vídeo és inclús, jo diria que millor que Photoshop. No és tan extens ni tan complet, no seria un programa per fotògraf, no seria un programa per arts gràfiques, per preprès, però per el que fem en el món del vídeo és inclús millor i més ràpid que Photoshop. I el nou Mainstage, que seria, per dir-ho d'alguna manera, perquè ho entengueu ràpid, Mainstage és un software d'àudio, però pensat per directes, per gravacions en directe i per músics. Logic Audio és una eina més de postproducció, de mescla, en post-po de so. Mainstage és més per gravació directa i aquest tipus de coses. Quin serà el model de subscripció? Ja ho hem dit, seran uns $13, no sabem com ho passaran a l'euro, uns $13 al mes, 129 a l'any. Educadors i estudiants tindran un preu de $3 al mes
i $30 a l'any. Això és molt important perquè Apple, de manera intermitent, això sí, però sempre ha intentat tenir en compte educadors i estudiants. I això és molt important perquè, en el fons, és crear la base pel futur. Quins seran els preus de les aplicacions per separat? Final Cut Pro seran $300, suposo que si fan el mateix que ara, que el canvi em sembla que està a 247, Logic Pro per $200, Pixelmator Pro per 50, que és el que valia ara, Motion també 50 euros, Compressor 50 euros i Mainstage 30 euros. Apple ha confirmat que aquestes aplicacions continuaran disponibles a l'Apple Store i que es podran inclús fer servir simultàniament amb la subscripció. I ara, per acabar, voldria fer un repàs a les novetats del Final Cut 12, les més destacades. La primera és que té el Transcript Search, que permet posar un text i localitzar el tros d'un clip de vídeo on s'està dient aquella cosa que has posat. Això és una novetat relativa, però en té una de molt interessant, Visual Search. Això et permet fer un prompt d'intel·ligència artificial per buscar una imatge en concret. Busca'm persones jugant a futbol, busca'm un nen que està menjant un gelat i t'ho localitza dintre la llibreria. Jo crec que si això funciona bé, pot ser la bomba. Per mi, una de les millors coses que té Final Cut versus qualsevol altre software d'edició de vídeo ja no només és la rapidesa que tens editant amb el timeline magnètic, que et permet bellugar-te, anar amunt i avall, fer canvis molt ràpids i assegurant-te que no se't desmanega tot, sinó lo fàcil que és gestionar els continguts, lo ràpid que trobes les coses, com es poden organitzar bé. Ja no és només la rapidesa que té Final Cut de per si els renders i les no esperes, sinó és també el timeline magnètic i, molt important, la gestió. Jo només us puc dir, això ja ho he dit moltes vegades, que jo edito de 2 a 4 vegades més ràpid amb el Final Cut Pro X, que ara es torna a dir Final FCP, Final Cut Pro, han tret la X, Final Cut 12. Jo edito molt més ràpid amb Final Cut Pro que editava amb Final Cut 7, que amb Premiere, que amb DaVinci, que amb qualsevol cosa. Amb peces curtes, peces més de creació de continguts, puc anar a televisió, puc anar al doble de ràpid, però en format llarg, en documentari i en cinema, vaig 4 vegades més ràpid, perquè realment les eines per bellugar-te, agrupar i sobretot trobar els continguts és boníssima. I una altra característica que porto desitjant que aparegui, que la treguin des dels anys 90, des que vaig començar a editar vídeo, és el beat detection. Això et permet detectar el ritme de la música automàticament i et marca els talls de les peces. Això és brutal, però és que com jo editem molt seguint la música i editem i fem anar el ritme de l'edició amb la música. Això, els fars que m'havia fet jo manualment d'anar sentint la peça de la música amb els auriculars i anar fent marques M a la pista d'àudio per després poder editar. Això és fenomenal. I llavors ja farem un vídeo amb més detalls, sobretot quan ara apareixi, perquè el 29 de gener del 2026 és d'aquí no res, ja analitzant les coses més en detall, segur que n'hi haurà moltíssims, moltes més petites incorporacions millorades precisament a la gestió de continguts i a les eines d'edició ràpida. Per tant, per acabar, tranquil·litat absoluta. Què està fent Apple? Està fent un model mixta, híbrid, que respecta als usuaris que hem sigut fidels a Final Cut Pro durant tots aquests anys i els clients i usuaris que no volen subscripcions, que som la majoria, diguem-ne, de la nostra generació, però alhora també està obrint la possibilitat a les noves generacions de creadors que tenen una manera diferent de treballar, que estan més acostumats i de fet volen més la subscripció que un pagament únic, perquè sempre pensen que demà les coses poden canviar, per tant prefereixo pagar $13 o 13 euros ara que pagar-ne 200 de cop i tenir-ho tot. I el tercer punt d'aquesta carambola a 3 bandes és fer un atac a la línia de flotació del model de negoci d'Adobe amb la subscripció, malgrat sí que Adobe té l'After Effects, aquest tipus de coses, però tornem al mateix, són eines molt obsoletes, són eines per una altra generació, que molts de nosaltres ens estem ja... molta gent de la meva generació s'està ja començant a retirar o semi-retirar, hem de tenir en compte això també. I, per l'altra banda, fer un firewall amb DaVinci.
d'acord? Mantenint un preu molt similar de l'aplicació al DaVinci Resolve. Per tant, crec que l'estratègia de màrqueting d'Apple aquesta vegada és molt encertada i crec que està ben plantejat. Quan durarà? No ho sabem. Això ja sabem com funcionen les grans empreses, potser d'aquí un any entra un nou executiu, canvien l'equip de Final Cut Pro, canvien l'equip de màrqueting, vés a saber, i canvia radicalment això, no ho podrem predir mai. Per tant, com a conclusió final, tranquil·litat absoluta als professionals que estem fent servir Final Cut o que voleu fer servir Final Cut. Les aplicacions continuaran sent exactament igual i tenint exactament les mateixes característiques. Tindrem l'opció de continuar comprant la llicència amb una única vegada o adquirint el dret a ús a la llicència. Recordem que un software no el comprem mai, el software sempre és propietat del qui el fa, per això hi ha el tema de la pirateria. D'acord? Nosaltres el que estem comprant o pagant és un dret a fer servir aquell software, per això hi ha el contracte de llicència, però bueno, per nosaltres és com si el compréssim una sola vegada, aquesta és la pràctica, o alternativament la subscripció, si vols provar el programa o tens un projecte puntual que necessites més editors, doncs pots tenir-ho. Això és un model que està molt bé. De fet, Wirecast, fins fa molt poc que l'ha canviat i ara és exclusivament subscripció, tenia aquest doble model i això era molt pràctic, perquè, per exemple, en el meu cas particular, que faig molts directes, jo tinc una llicència permanent de Wirecast, d'acord? Que era també això, una llicència comprada amb un únic pagament, i si en un moment donat tenia un projecte que necessitava 2 o 3 més estacions de Wirecast, feia una subscripció per un mes pel temps que em pogués durar aquell projecte i ja està. No està tan malament el model de subscripció, sempre i quan puguis mantenir un model de one-time payment, de pagament d'un temps, que és la teva eina bàsica de treball diari. Per tant, tranquil·litat absoluta, Apple no passa a model de subscripció, incorpora el model de subscripció com a alternativa, d'acord? No sabem el que passarà, no sabem com anirà el futur, és possible, i aquí ve la meva predicció coneixent com funciona el màrqueting i les grans empreses, és possible que a la llarga, 1, 2, 3, 4 anys, comencin a haver-hi petites característiques que apareixin a la versió de la subscripció i no a l'altra, que s'incorpori un software nou o al paquet del Creative Studio que no apareixi en standalone. Aquestes coses poden passar, val? Però de moment, pel temps que ens queda, anem tranquils i, de fet, i aquesta és la gran diferència que tenen Blackmagic i Apple versus Adobe, ni Blackmagic ni Apple realment viuen del software, viuen del hardware. Per tant, és més important estar al dia amb els ordinadors, amb els nous xips que estan venint, amb l'intel·ligència artificial incorporada i els xips d'intel·ligència artificial incorporada que portaran els Macs, de la mateixa manera que l'ecosistema de Blackmagic està molt pensat per funcionar i on Excel és quan funciones en el seu entorn. Perquè on realment fa el negoci tant Apple com Blackmagic és amb la venda de hardware, és amb la venda dels equipaments, és amb la venda dels ordinadors. Adobe només viu del software, val? I això també, en certa manera, l'obliga i el deixa lligat de mans a haver de posar els preus més cars. També, evidentment, l'empresa s'ha enriquit molt, ha crescut molt amb estructura, etc. Això també seria material per un altre vídeo. Per tant, acabem aquí. Volia fer un vídeo ràpid, tot i que les condicions no són les bones i a més també veureu canvis de llum, perquè a mi m'agrada molt treballar amb llum natural i avui està nevant i la llum de fora va i ve, perquè de cop i volta es tapa i d'això, i bé, doncs fins al proper vídeo i gràcies per estar aquí, fins al final, sobretot. Bueno, i ara haig de dir allò típic, i bueno, si podeu fer un like o subscriure-us, millor, perquè més que res, jo no visc d'això, tot el contrari, ho faig purament com a hobby, com a divertimento. M'he passat molts anys darrere de la càmera, també m'he passat molts anys fent ràdio i bé, ara que ja, com deia fa un moment, estic semi-retirat, doncs mira, vull dedicar-me almenys a compartir les meves coses i les meves idees que sempre puguin ajudar. Per tant, si feu un like al vídeo de YouTube, a part de que voldrà dir que us heu quedat fins al final, també ajudarà a que altres, sobretot, puguin veure aquest contingut. I molt important, que altres puguin veure aquest contingut en català. D'acord? Que aquesta és l'altra cosa, que hem de potenciar el contingut en català. Doncs vinga, fins la propera.